Un dels reptes que tenim actualment a l'educació és aconseguir aprenentatges profunds i de qualitat en els nostres alumnes. Per resoldre aquest repte, hi ha algunes corrents que promouen l'aprenentatge profund, el deeper learning. Això és un conjunt de característiques que promou determinades maneres d'aprendre. Per exemple, és un aprenentatge basat en competències bàsiques i continguts molt essencials, juntament amb un pensament crític i la resolució de problemes. Treballar sobre aquesta dimensió sabem que produeix aprenentatges significatius i duraders. Una de les dimensions que engloba aquest aprenentatge significatiu és la comunicació i la col·laboració. Allò que s'aprèn, s'aprèn en interacció amb altres persones, conversant, raonant, argumentant, fonamentant, i sabem que això dona aprenentatges profunds i de qualitat. Una tercera tendència per aconseguir un aprenentatge profund és la que uneix l'aprenentatge autodirigit i un marc d'autoconfiança i de creixement. Els alumnes prenen decisions sobre què aprendre i com aprendre, i a més ho fan des d'una perspectiva optimista i de confiança en les seves possibilitats, de manera que són capaços d'aprendre i a més de seguir aprenent un cop han abandonat els seus estudis. Si estàs interessat en reflexionar, en compartir idees sobre com podem fer que l'aprenentatge dels nostres alumnes sigui més significatiu, et convidem a venir en aquest taller i en aquestes jornades.